Com podem observar en aquestes imatges, veiem un pati de gran amplitud en el que més tard el professor ens explicarà les diferents activitats que es realitzen en ell. Bueno, pues en las pistas poliesportivas tenemos moltes activitats. La jugada de bàsquet, la jugada de xocs de xutar la pilota, fem temes de condició física, fem moltíssimes hockey línia des del món de l'ESO, hockey sense patins, fem moltíssimes activitats. Aleshores dona molt de xoc perquè és molt lliset i se pot jugar molt bé. En la classe de patinatge, el professor realitza l'exercici de manera pràctica, per a que els alumnes vegin com tenen que realitzar-ho. Com podem observar, veiem diferents tipus de nivells. Com podem observar en aquestes imatges, veiem un pati de gran amplitud en el que més tard el professor ens explicarà les diferents activitats que es realitzen en ell. Bueno, pues en las pistas poliesportivas fem moltes activitats. La jugada de bàsquet, la jugada de xocs de xutar la pilota, fem temes de condició física, fem moltíssimes hockey línia des del món de l'ESO, hockey sense patins, fem moltíssimes activitats. Aleshores dona molt de xoc perquè és molt lliset i se pot jugar molt bé.